Molt bon dia a totes i a tots. Sigueu benvinguts a la primera jornada d'Empresa i Responsabilitat Social, present i futur. Que un acte estigui organitzat per 3 càtedres alhora també és un element molt positiu que demostra aquest treball, aquesta xarxa que creiem que és per on s'ha d'anar. Per tant, també és un altre dels elements molt positius d'aquest acte d'avui. Què representa la responsabilitat social empresarial per les empreses familiars? El que elles vulguin. Moltes empreses familiars fan responsabilitat social en silenci, discretament. D'altres l'empaqueten i li donen més forma i la converteixen en una política. Què és la responsabilitat social per aquestes empreses? O què pot ser? Pot ser una font de valor afegit per les empreses, pels treballadors, pels directius, pels propietaris i per la societat. Si la juguen bé, si la fan servir bé. Les empreses petites representen pràcticament el 90% de les empreses. Per tant, vol dir que nosaltres hem de treballar molt amb la petita i mitjana empresa, perquè aquesta és la que va treballant amb el teixit social i és la que realment acaba fent els canvis en la vida quotidiana, que són els que ens interessen. Aquest nou model d'emprenedoria aconsegueix trencar aquesta dicotomia que tenim entre les empreses amb ànim de lucre i les empreses sense ànim de lucre, per donar lloc a aquests models de negoci que ofereixen respostes innovadores a necessitats socials, però alhora són respostes que són justes, són sostenibles i són responsables. El dia que pensis que no pots fer res per al món, seràs un vell i a més seràs un cínic, el dia que pensis que no pots millorar, no? Jo penso que d'això va precisament la taula rodona aquesta d'avui, no? Va de millorar el món. I vam aprendre que canviar les lleis és bo, però que el més important era fer el canvi cultural. Volíem treballar per trobar un nou model de corresponsabilitat social, canviar les regles del joc i pensant en el segle XXI, en les noves formes de família, en les noves formes de societat, a veure si érem capaços de societat civil organitzada trobar aquest nou model. Llavors hem pensat crear aquesta taula del pacte del temps amb la voluntat de que això es pugui traslladar a nivell de ciutadania. Això és una cosa molt complexa i molt llarga, perquè al final, quan parlem de reforma horària, parlem de tota la societat, de tot l'engranatge. No es pot entendre la reforma horària sense cultura, sense mobilitat, sense educació. Al final, si hem d'alinear els horaris, hem de fer-ho a nivell global. La responsabilitat social passa per cada un de nosaltres, no? I de ser responsable amb tot el nostre entorn i amb totes les persones. O sigui, al final, la responsabilitat social, quan no és un objectiu per aquest any, no, és una manera de treballar, és una manera d'entendre, és una manera de fer. Llavors, si tots, o sigui, d'una manera anem treballant amb aquesta línia, llavors, a veure, en certa manera, el futur serà molt més positiu. La responsabilitat social és sempre de cadascú, però alhora de tothom. Sempre tenim la tendència de dir, quan parlem de responsabilitat social, parlem de que l'empresari ha de ser responsable. No, l'empresari no, la persona prèviament, perquè la persona és l'empresa, però òbviament tots els integrants de la societat, no és tan sols ni pur i exclusivament de l'empresari, no? El futur no depèn només de nosaltres, però sí que hi tenim part activa, associant-nos, provocant associacionismes amb un interès comú i intentar fer la bola de neu. I el futur és treballar plegats, és mirar què fem els uns dels altres, no tant per competir, sinó per construir junts, i és l'única manera que tenim de tirar endavant. Jo moltes gràcies a tots, perquè m'ho he passat superbé. Jo crec que ho deixem aquí amb les paraules de la Terri. Moltíssimes gràcies a tots, un luxe.